Hola patapums, què tal? Avui vos porte l'ansiat preguntes i respostes que fa 21 setmanes vaig proposar en Instagram i que fa 2 dies vaig tornar a recordar i així estem per a contestar les preguntes. Sorry. Com veieu, soc una senyora, m'he apuntat les preguntes en una llibreta perquè jo mentrestant estic gravant el so en el mòbil i no vull trastocar més coses que estan fora de les meves possibilitats. Així que anem allà, no té ningú ordre, no té res, natural. Què volies ser de xicoteta? Pues jo de xicoteta volia ser moltes coses, però una d'elles va ser la que més me va marcar, en la que avui en dia em dedique, i és ser mestra de música. Perquè jo crec que ho vaig decidir entre sext, sisè i segon de l'ESO, perquè jo tenia a l'escola una mestra de música que a mi m'inspirava molt, que es deia Noemí. I crec que ja ho dic en el tag de la mestra, que jo volia ser com Noemí i la tinc a ella com a referència de mestra de música en l'escola. Llavors jo volia ser com ella, dedicar-me el mateix que ella i a partir d'ahir, mestra de música, mestra de música. També és cert que a mi me ve una tradició familiar també molt musical i, vulguis o no, influye. Quin màster estàs estudiant? El recomanaries? Són 2 preguntes que l'he fet una, perquè heu sigut uns quants que m'heu preguntat què tal per el màster. El màster que estic estudiant es diu Educació i TIC per la UOC, per la Universitat Oberta de Catalunya. L'estic fent online i estoy en mi salsa per ara, perquè a mi ja sabeu que m'agrada molt internet, xarxes socials i metodologies més actuals, per dir-ho d'alguna manera, i que trobo que és necessari, que esto va en marxa, senyores. I si el recomanaria o no, no puc dir res perquè encara no hem fet res en suquet, saps? Solament ens hem presentat, hem llegit algun article, hem comentat alguna cosa en el foro i poca cosa més. A poc ja vos aniré dient i si el recomanaria o no. Però per ara m'he agafat molt poquetes assignatures perquè no sabia si anava a treballar o no i me van recomanar que m'agafara 2 troncals i que anava fent en elles. I la següent pregunta és: què tal portes aquest curs sense estar en actiu? Bueno, una miqueta regular, tot s'ha de dir. Trobo molt a faltar una escola. Però no pare. Com sabeu, si me seguiu en les xarxes socials, estic fent el màster, estic en les xarxes socials, que vulguis o no, si vols cuidar-ho, també porta el seu temps, en la web, en el canal, tinc algun projecte que s'està coguent per ahí per los fondos, i què més estic fent? Segur que estic fent alguna cosa més que m'oblide. Ja has començat en la ràdio, on podem escoltar-te? No he començat encara, comença el dia 18 d'octubre, que és així res, és la setmana que ve, és la setmana que ve. I me podreu escoltar en la sintonia de Ràdio Apunt al programa Territori Sonor. Crec que és 102.2 o alguna cosa així, no sé. Vos ho deixaré així i si no, online en la pàgina web d'Apunt. De tota manera, jo, el moment en què isca i hagi fet ja la meva secció i tal, compartiré els enllaços perquè podeu escoltar-ho. Estic un pelín nerviosa perquè és en directe, no sé. Per què fas els vídeos en valencià? I n'hi ha una cosa molt clara, i és que si jo fera els vídeos en castellà, consideré que no tindrien la naturalitat que tindrien els vídeos. A més, ja deixant de part la naturalitat, crec que si jo, la meva llengua materna és el valencià i jo estime el valencià i estime la meva llengua i la meva cultura i la meva zona i mi todo, doncs crec que hi ha que mimar un poquet aquesta llengua tan bonica que tenim i per què no portar-la a internet, que el valencià no està molt present encara a la xarxa, però a poc cada vegada són més. Ara també he de dir que jo en el 2008 ja feia vídeos, uns vídeos que estan tancats en un candau i que no sé si algun dia veuran la llum d'internet, però sí que van estar uns quants anys, perquè jo tenia un canal en el 2008 que a voltes pense i dic, si haguera seguit en aquell canal en el 2008, què haguera sigut de mi? Aniràs a la quedada de València d'Instagram? En un principi sí, és el dia 20. El dia 20 hem quedat Instagram, el Claustro IG València, en el Palau de les Arts, crec. Teniu més informació en els Instagrams de les que estem ahí movent fils.
¿Qué canción es tu preferida para trabajar en clase de música? Jo tinc una cançó que la utilitzo per a començar els cursos, que m'encanta, i és el grup Ambau Catunàvia, que es diu Les notes de l'escala, crec que es diuen Les notes de l'escala. I és superxula perquè repasses el nom de les notes de l'escala i té un ball en la cançó. Dones una volta, remenes el cul, mires la parella, fas una ganyota, solo de guitarra, l'abraces ben fort, sí el morinet. Són les notes de l'escala. Faries alguna paròdia d'una cançó? Potser algun dia faré alguna paròdia d'alguna cançó, en plan Tu cara me suena. El programa se diria Chiqueta, ¿y tú de qui eres? On has après a fer lettering? He après a fer lettering en YouTube. Quin objectiu principal tenies amb el canal? Això em fa molta gràcia, perquè realment el canal va néixer de la passió que sent per YouTube, perquè són molts anys ja de relació, i les ganes de fer una cosa diferent amb els alumnes i crear com una dinàmica fora de l'aula, que pogueren fer música fora de l'aula mirant vídeos a lo youtuber que els agradara i que els motivara. Però esto ha ido a más. Llavors, pues, ara soc una mestra de música, youtuber, que conta la seva vida a la càmera i que li agrada. Però sense deixar de ser mestra de música, que jo les cosetes de música les aniré ficant per així també, però clar, ara que no tinc aula... De què coneixes el Renau a Carquinyol i a Mistagles? Éreu amics de la infància? No érem amics de la infància perquè jo sóc una senyora major i tots ells són uns pipiolos. Jo d'ací un mes justet faig 30 anys el dia 9 de novembre i tots ells tenen entre 20 i pocs anys, que mira, quina meravella, és meravellós. Però quan dic tots ja no me referisc a Mistagles, ni al Renau, ni al Carquinyol. Ja me referisc a tots els altres canals en valencià que n'hi ha, que són un mogollon. En un plis ara us vaig a dir quins són. Mireu. Està Marta de la Presetgeria de Marta, Frank Surimi, Rosselló i Pablo de No hi havia València, que moltes felicitats per 1.000 subscriptors. Martens Televisió, Emma Tomàs en Diàlegs, Ivan, que és Carquinyol. Pau de Fent Comboi i Roc Aragonès i Lletra Ferit. També està el Renau, està Carquinyol i no sé si m'hi deixa algú més, però ho ficaré baix en la descripció, que ja som una penyeta ahí molt guai. Tots no anàvem al col·le perquè això estem graduats en l'edat. No sé què m'acabo d'inventar. Però sí, mola molt. I res, hasta així les preguntes, així més transcendentals. Ens veurem en el pròxim vídeo. Passeu un molt bon 9 d'octubre i ens veiem en el pròxim vídeo. Adeu, patapú!